Doncs avui treballarem amb el xacra, que és el 5è xacra, el Vishuddha Chakra, que és el xacra de la gola. Es representa amb el color blau i el mantra que s'utilitza per cridar-lo, per equilibrar-lo, és el Ham. Llavors, treballa molt amb la comunicació, és la part de la comunicació, de la parla, de ser nosaltres mateixos. I avui he pensat, doncs, fer una sessió per equilibrar-lo. Ens assentarem, ombros relaxats, mans sobre genolls. Si veus que l'esquena la tens tensa, pots posar un coixí sota dels glutis. Començarem inhalant pel nas. Exhalem per la boca. Inhales pel nas. Exhalem per la boca. I continuarem inhalant i exhalant pel nas. Deixant els ombros relaxats, mandíbules, braços. I observa com amb cada inhalació creixes, t'allargues. I amb cada exhalació deixes anar alliberant. Podem provar la respiració Ujjayi, que és inhalant pel nas i exhalant per la glotis. Imaginem que tenim un mirall al davant que volem inhalar, inhales pel nas i deixem anar l'aire per la boca com si ho volguéssim entelar. Inhales pel nas i exhales per la boca. Farem el mateix, tancant la boca, inhales pel nas i exhalem per la glotis. Tancant la boca, fent sonar la gola, inhalant i exhalant per la glotis. Seguim respirant. Aquesta respiració ens porta a les ones del mar. Ens dona molta pau i ens calma. Continuarem respirant, inhalant i exhalant pel nas. Portarem la barbeta cap al nostre pit. I lentament la barbeta se'n va cap a un cantó, cap a un ombro. I el teu ritme cap a l'altre. Moviments suaus. I pararem al centre, eleves el cap i portarem l'orella dreta cap a l'espatlla dreta suaument. La mà dreta se'n va sobre l'orella dreta, sense empènyer, només suaument. Alliberes l'ombro lluny de l'orella i respires aquí. I deixem anar la mà, torna al seu lloc. Portarem ara l'orella esquerra cap a l'espatlla esquerra. La mà esquerra sobre l'orella dreta. I respires aquí. Evitant tensions.
I tornes cap al centre. Obres els braços, inhales. I exhalant, t'abraces, arrodoneixes. Barbeta cap al pit. Inhales, obres. Exhalant, t'abraces, canvi el creuament de les mans. Inhalant, obres. I exhalant, encara obres. Inhala, obres. I t'abraces. Tornes cap al centre, els braços per darrere, creu els dits a darrere, obrim pit, inhalant. I exhalant, allargues l'esquena, al davant, braços, cap endavant. Respira aquí, connectes. Ombros relaxats, lluny de les orelles. I lentament torna els braços enrere i tu puges cara volant. Inhala, els braços cap al cel. I exhalar, mà esquerra sobre genoll dret. Mà dreta darrere, torsió simple. Tornes al centre, inhalant, braços cap al cel. Exhalant, mà dreta sobre genoll esquerre. Tornant al centre. Tanquem genolls i ens posarem de 4 grapes. Els dits índex, els que indiquen, miren endavant. Les mans completament obertes, ben arrelades al terra. Genolls sota caderes. Ditets dels peus tocant el terra i esquena ben llarga. Inhales, obrim pit, empeny amb les mans. I exhalant, arrodonim des de les lumbars, l'últim que baixa del cap. Inhales, t'obres, l'abdomen baixa. I exhalant, anem al gat, anem a veure el melic. Inhales. Obrim pit. Exhalant, arrodonim. Tornes al centre, les mans caminen endavant. Portem o front al terra o barbet al terra, tu tries. Ombros cap enfora, isquions cap al cel. I respires aquí. Lentament, les mans sota les nostres espatlles, dits dels peus a terra, i te sentes a balança, empenyent amb les mans, braços ben llargs. Inhalant pels nas i exhala per la glotis. I pugem arrodonint a 4 grapes, les mans sota els nostres ombros, dits dels peus a terra, i balanceges endavant i darrere, el tronc. Pares al centre i jugues amb les teves mans, amb els canells, per escalfar-los. Vas canviant la seva posició. I parant al centre, mans sota espatlles, dits dels peus a terra, eleva els isquions cap al cel. Pots doblegar genolls, empenys amb aquestes mans. Esquena llarga, barbeta cap al pit, mires al melic. I pedalarem, punta, eleves un taló, baixes l'altre. Al teu ritme. I anem parant,
Elevem cap mà dreta cap al cel, inhales, eleves. Exhalant, baixa. Inhala, cel. Exhales, baixa. Última, inhales. Exhalant, baixem. Canvi de mà. Canvi de peu. Inhales cap al cel. I exhalant, baixes. In. Exhalant, baixem. I última, inhales. I baixes. Lentament caminarem cap a les nostres mans. Els peus situats sota caderes amb una distància més o menys d'una maneta entre els pauets. Doblega genolls, relaxem braços. Cap relaxat. Ombros també. T'agafes dels colzes. Pots estirar un palet més les cames al teu gust i balancegem banda i banda. Disfrutant del moviment. Portem el pes cap endavant. Deixem anar els braços i pugem cargolant vèrtebra per vèrtebra. Inhala els braços cap al cel. I exhalant pel centre. Anirem a la postura de Tadasana. Ajuntarem els dits dels peus. Deixarem una distància entre talons d'uns 3 ditets a darrere. Inhales, eleves els dits dels peus, obres. I exhalant, arrelem. Sentim la planta del peu ben activa, ben arrelada. Actives cames, quàdriceps. Ens fixem en les crestes ilíaques. Volem ajuntar-les. Al mateix temps que eixamples les caderes. Abdomen actiu, tanquem costelles. Ombros enrere. Lluny de les orelles. Actives braços, dits. Barbeta paral·lela al terra i coroneta cap al cel. I respirem, inhalant. I exhalant. Inhala els braços cap al cel. Exhalant, allargues el tronc. Les mans van cap al terra. Inhala, eleves. T'obres. Un pas amb la cama dreta darrere. El taló toca el terra. Angle de 45 graus amb el pauet. Braços van enrere. Inhales, t'eleves. Guerrer 1. Braços cap al cel. Exhalant, obres colzes, braços baix. Inhales, eleves. Exhalant, baixes. In. Exhalant, baixes. Les mans van cap al terra i anem a la planxa. Empenyem amb les mans, talons, planxa ben activa. I exhalant, genolls a terra, pit, barbeta, ombros enrere, inhales a la cua. Exhalant, baixes. Inhalem, eleves a la cua. I respirem, respiració de lleó, exhalant, treus la llengua. Baixes. Inhales, eleves. Exhalant, traiem llengua. Exhalant, baixes. I última, inhalem. Exhala, treus llengua. I baixes. Genolls. I anem cap a Adho Mukha, gos mirant avall. Empenyem amb mans. Isquions cap al cel. Rotació d'ombros cap enfora. Arrela dits.
I respires el gos mirant avall. Inhalem cama dreta cap al cel i la portarem entremig de les mans. Genoll cap al nas, peu al davant i tanques. Els dos pauets endavant, inhalant, eleves tronc. Exhalant, et plegues a la pinça. Doblegues genolls i puges cargolant vèrtebra per vèrtebra. Inhales, obrint braços cap al cel i exhalant pel centre. Inhales cap al cel, exhalant, enllargues a davall. Mans al terra, mira genolls. Inhalant, eleves. El peu esquerre un pas enrere, llarg, taló a terra, angle de 45, genoll sobre taló, braços enrere i eleves a guerrer 1. Inhales. Les caderes miren endavant, el genoll també, braços cap al cel, relaxes ombros i exhalant, doblegues colzes, inhales, eleves, exhales, baixes. Inhalant i exhalant, baixes. Braços endavant, anem a la planxa. Empenys amb mans i talons i vas davant i enrere amb el tronc, amb el cos. Pares al centre, genolls, baixes, pit, barbeta. Inhalem a la cobra. Exhales, lleó. I baixes. Inhales, cobra. Exhalant. Baixes. Inhalem. Exhalant. I baixem. Genolls. Anem cap a gos mirant avall. Empenys amb les mans. Ens mirem amb l'ulic. Relaxa mandíbules. Talons, direcció al terra. Inhales, eleves cama esquerra cap al cel i la portem entremig de les mans. Tanques cama dreta al davant, pauet amb pauet, inhales, eleves. Exhalant, ens pleguem a la pinça. Dobleguem genolls i puges arrodonint vèrtebra per vèrtebra. Inhales, obres braços cap al cel. I exhalant, van pel centre. Obrirem les cames, els pauets sota caderes. Les manetes miraran, els portarem a les lumbars, mirant cap al cel. Si és molt difícil, les mans, els dits poden mirar avall. Aquest exercici el farem controlant si tenim problemes de cervicals i lumbars. La barbeta la controlem, la portem cap al pit, inhales, obres pit. I exhalant, curves, obres pit, barbeta, cap al pit. Ombros lluny de les orelles. I puges lentament. I tornem, inhales. Exhalant, obres, curves. Si pots, deixa la tapa enrere, controlant. Si no, barbeta cap al pit. Exhalant, lentament puges. Tanquem ditets. Anem a Tadasana i inhalant braços cap al cel. Exhalant, allargues el tronc, mans van cap al terra. Inhales, allargues, t'obres. Un pas amb la cama dreta darrere, taló al terra, i pugem a guerrer 1, mans enrere, inhales cap al cel. Exhalant, obres braços laterals, doblegues colzes, inhales. Exhalant. Inhales.
I última, l'exhales. Inhales cap al cel i obrim agarridors. Braços en creu. Busques que els ombros estiguin lluny de les orelles, mirant endavant. Genoll de davant, mira endavant, que no entri. I busques que el taló de davant estigui situat al centre del peu de darrere. Empeny amb les mans. Girem maneta cap al cel i anem a garri pacífic. Inhala. Exhalant, baixes, estires cames, gires palmet de darrere. Inhales, allargues el tronc. Exhalant, et plegues sobre la cama al davant. Pots adaptar distància entre els pauets, pots apropar una mica. Inhales, allargues el tronc, portem la cama esquerra darrere, el gos mirant avall. Empenyent amb les mans. Inhales, eleves cama dreta cap al cel i la portarem entremig de les mans, taló de darrere al terra, angle de 45 i pugen braços pels laterals. Guerrer 1, empenys amb el taló de darrere i exhalant, obres braços, inhales, eleves, exhalant, baixes i exhalant, baixes. Inhales, obrim braços en creu. Guerrer 2. Controlem que el taló de davant estigui al centre del peu de darrere. I aquests braços actius mirant endavant. Respira. Girem maneta cap al cel, inhalant, guerrer pacífic. I exhalant, portem la mà dreta al davant, anem. Gires el pauet de darrere. I adaptes distància entre pauets, inhales, eleves el tronc, exhalant, et plegues sobre la cama del davant. Si necessites, pots portar uns llibres per apoyar les mans, uns blocs. I tancarem cama esquerra, inhales, eleves el tronc i tanques cama esquerra al davant. Ajuntes ditets dels peus, inhalant, allargues, exhalant, et plegues a la pinça. Doblega genolls i pugem corbant vèrtebra per vèrtebra. Inhala, els braços cap al cel. Exhalant pel centre. Inhalem, braços cap al cel. Exhalant, baixes. Inhalem, allargues el tronc. Un pas amb la cama esquerra a darrere, taló al terra, i puges el guerrer 1 a davant. Els braços baixen, se'n van darrere el nostre tronc. Inhales, obres pit, i exhalant, allargues, t'inclines sobre la cama del davant, empenyent amb el taló de darrere. Mirada llarga al davant. Inhales, t'eleves, obres braços, guerrer 2. Empeny amb les mans. I exhalant, gires maneta cap al cel i puges a guerrer pacífic. Estires cama dreta, braç dret, vol anar a tocar la paret del davant, allargues al màxim, quan no pots més, baixa el braç dret sobre la cama o al terra. Mà esquerra alça la cadera, obres pit. Pots mirar cap al cel o endavant si et fan mal cervicals i eleves braç esquerre formant una línia amb el braç del terra. Pensa que estàs entre dues parets, el tronc llarg, i exhalant, gires, mans al terra, gires el pauet de darrere, adaptes distància, inhales, allargues. Exhalant, et plegues sobre la cama del davant. Empenys amb les mans.
Inhales, allargues, portem cama dreta al darrere, gos mirant avall. Respira. Inhales, cargoles, te'n vas a la planxa. I exhalant, pots baixar amb chaturanga o genolls, pit, barbeta. Exhales. Inhales, pots anar a la cobra o gos mirant amunt, amb puntetes, ombros lluny de les orelles, empeny amb les mans. I exhalant, gos mirant avall. No empenys. Barbeta cap al pit. Inhales, elevem cama esquerra cap al cel i la portarem entremig de les mans, taló al terra, i puges elevant a carrer 2. Eleva els braços cap al cel. Ombros relaxats, braços per darrere, creues els dits, inhales, obres pit i exhalant t'inclines cap al davant, empenyent amb el peu de darrere el taló, formant una línia amb el peu, del peu al cap. I t'eleves, inhales braços cap al cel i els obres a carrer 2. Mires que els braços estiguin a la mateixa alçada, controlant el genoll, que no se'ns envaiguin dins. Girem maneta cap al cel, inhales, guerrer pacífic. Exhalant, estires la cama del davant i anem a tocar la paret del davant amb la mà esquerra. Baixes, toques la cama o el terra, obres pit, maneta a la cadera. Pots elevar el braç cap al cel formant una línia amb l'altre braç o mirar endavant, tu tries. El braç dret, gira, gires el pauet de darrere, inhales, eleves el tronc i exhalant, et plegues sobre la cama del davant. Inhales, eleves, tanquem cama dreta al davant, pauet en pauet, inhalant, eleves i exhalant, et plegues. Tu plegues genolls, braços enrere, creues dits i estires braços al davant, intentant ajuntar mà amb mà. Barbeta cap al pit, relaxa. Ombros lluny de les orelles i el pes el portem endavant. I braços tornen enrere, lentament doblega genolls i puges passant per cadira i inhales. I exhalant pel centre. Mans al centre. Elevarem els talons. Inhales. I baixarem controlant, doblegant genolls. Lentament. Busques el teu equilibri. Esquena llarga. Relaxa ombros. I obres les mans, t'entregues al davant. Mans cap al terra. I lentament t'assentes. Estirem les cames. Separem glutis, cuixes cap endins i portarem el peu dret a l'interior de la cuixa esquerra. Els ombros miren endavant, anem al Janu Sirsasana. Braços cap al cel, inhales. I exhalant, allargues el tronc, obrint pit. T'agafes de la cama, al terra o una tovallola, cinturó. I exhalant, baixes, seguint obrint el pit. Inhales, eleves.
Exhalant, baixes, alivies. I puges lentament, vèrtebra per vèrtebra. Inhales, braços cap al cel. Exhalant, mà esquerra sobre genoll dret, torsiones, peu en flex a l'esquerra. I sents la torsió que neix des de la base de la columna i s'enfila fins a la coroneta. Mirada sobre el genoll, sobre el l'ombro dret. I tornes al centre i farem un canvi de camp. Portarem cama esquerra a l'interior de la cuixa dreta, peu en flex, ombros miren endavant, esquena llarga, inhales, braços cap al centre. Exhalant, allargues al màxim, obrint pit, t'agafes el peu, la cama, busques el teu lloc. I exhalant, avances. Podem fer servir la respiració Ujjayi. Si saps quina és, inhales. I exhalem per la glotis. Inhales. I última, inhalem. I puges cargolant vèrtebra per vèrtebra. Inhales, braços cap al cel. Exhalant, mà dreta sobre genoll esquerre, torsió. Peu en flex. Mirada per sobre de l'ombro. Relaxa mandíbules. I exhalant, tornes al centre. Estires la cama esquerra i anem a Paschimottanasana. Obres glutis, peus en flex, pots doblegar genolls, portarem abdomen sobre les cuixes, no el cap als genolls. Arrodonint no, Inhales, eleves, exhalant, allargues, obrint pit. T'agafes allà on puguis, obres pit. I sents com l'estirament neix d'aquí les lumbars, com s'allarguen. I podem tornar a la respiració Ujjayi. I puges cargolant vèrtebra per vèrtebra. Ens posarem de genolls. Genolls sota caderes, els ditets dels peus tocant el terra. I aquí les manetes, podem posar les manetes com hem fet abans, mirant cap al cel o mirant avall. Tu tries. Inhales, obres pit, barbeta cap al pit. I exhalant tot. I puges, cargolant, dits dels peus al terra, t'assentes, mans al davant, Balasana. Balanceges banda i banda. I pujarem cargolant vèrtebra per vèrtebra. Ens elevem. Pots portar els pauets al terra o els dits en punta, tu tries. Anirem a la postura del camell o ens quedarem a la que hem fet abans. Pots portar les mans aquí o buscar els talons. Obres pit, pelvis endavant. Pots protegir cervicals mirant endavant,
barbeta cap al pit, o si estàs a gust, portem el cap enrere. I lentament les mans tornen a les lumbars i puges. I anem directes a Balasana. Empeny amb les mans, rotació d'ombros cap enfora i balanceges banda i banda. Les mans van enrere, direcció cap al cel. I pots balancejar fent un petit massatge. I pugem cargolant verge per verge. Els pauets van endavant, mirant endavant. Ens agafem les cames, obres pit i baixen cargolant, controlant el tronc. Apoyem tota l'esquena al terra i apropem els glutis cap als nostres talons. Els talons separats a la distància de les caderes. Ens els podem tocar amb les manetes, o si no ho intentem, allà on arribem. Inhales, eleves el tronc, pelvis cap al cel, empenys amb les mans, barbeta cap al pit. I exhalant, baixes lentament. I tornarem, apropes els pauets, les mans per dins dels nostres talons, si pots. Inhales, eleves tronc, empenys amb els peus. Creu els dits, a sota, empenys amb els braços. Deixant anar, baixem vèrtebra per vèrtebra. Portem genolls al pit, de braces. Podem fer un petit massatge, banda i banda, la zona dels lumbars. Moment d'abraçar-nos, d'estimar-nos. I pararem al centre. Situarem al principi del mat. Portarem genolls cap al pit i els pauets volen anar a tocar el radial. Les mans a les lumbars mirant cap al cel. Barbeta cap al pit. Si aquí no arribes, pots estar amb genolls sobre els ulls, doblegant. Elevarem cama dreta cap al cel, eleves. I exhalant, baixes. Inhales, eleves. Exhalant, baixes. Última, inhales dreta. Exhalant, baixes i canvi de cama. Inhales. Portem la cama sobre els ombros. Inhales. I exhalant, baixes. Inhalant. I baixes. Podem portar genolls i puges lentament les cames cap al cel. Els colzes al màxim de junts i els pauets sobre els ombros de les espatlles. Allibera tensions. Si provoca alguna tensió o molèstia, no pugis, et quedes avall. Pots obrir les cames i jugar amb elles, ajuntes les plantetes als peus i eleves. Fas els teus jocs de les cames.
Portem genolls cap al pit i pauets cap enrere. Pots doblegar genolls, t'abraces les cames. Els braços tornen al terra. I lentament vas baixant, cargolant vèrtebra per vèrtebra. Anirem a la postura del peix, les manetes sota els glutis. Peus junts. I amb l'ajuda dels colzes, empenys amb els colzes, obrint pit i el cap entra cap endins. I lentament sortim de la postura del peix. Portarem genolls cap al pit. Braços en creu. I deixem caure els genolls cap al lateral dret. Mirant cap a l'esquerra. Disfrutant d'aquesta simple torsió. I observant-la. Inhales, porta genolls cap al centre i exhalant, se'n van cap al lateral esquerre, mirada cap a la mà dreta. I tornes inhalant cap al centre. T'abraces, disfrutes de tu. Et somrius. I anirem a la posició final de Shavasana. Ens estirem a l'esterilla. Deixarem les cames relaxades, obertes. Els peus cauen cap als laterals. Les mans mirant cap al cel, separades del nostre tronc. Relaxem ombros. Observem la nostra gola. L'alliberem. I deixem una respiració tranquil·la, natural. I sentim que tenim plena llibertat de comunicar-nos, d'expressar-nos, de ser nosaltres mateixos. Disfrutant de nosaltres, de la nostra presència. De la nostra companyia.
mica en mica. Anem tornant aquí. Mobilitzem pitets dels peus. De les mans. Podem moure el cap suaument. I portarem genolls al pit, ens abracem. Ens agraïm l'esforç. I deixem caure els genolls cap al lateral dret, en posició fetal. I lentament, amb l'ajuda de les mans, ens podem anar incorporant. En una postura còmoda, com la de l'inici. Mans sobre genolls, relaxes ombros. Observem com estem. L'efecte de la pràctica. Inhales, braços cap al cel, lentament, disfrutant de cada moviment. Exhalant, les mans baixen pel centre, expulsant tot allò que no volem. Portem les mans davant del pit i en la propera inhalació, si voleu, podeu acompanyar cantant el mantra Om. Inhales. Namaste.